Quan jo era molt petita, darrere d'aquesta porta de la cuina de casa dels meus pares, jo escoltava d'amagades el meu primer programa nocturn de ràdio, En Clave de Pop. Em tenia enamorada i jo ja tenia clar, ben petita, que jo volia estar en aquell aparell i volia ser qui parlés a través de les ones. La veritat és que el meu pare sempre escoltava la ràdio a casa i formava part de la meva vida i ho segueix formant. Per mi la ràdio és una autèntica passió, és el meu amor, secret i no secret. Gràcies a la ràdio he viscut moments meravellosos, he conegut gent fantàstica, he fet entrevistes que les porto al cor i a la meva pell i estic completament enamorada d'aquest mitjà, perquè la ràdio és senzillament màgica. Encara escolto la ràdio darrere d'aquesta porta, però ara ja no m'amago. I està clar que la ràdio ha estat, és i serà el meu amor incondicional. Ràdio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.